Estàs en l'avinguda del pintor Genaro Palau, d'esquena al carrer Cronista Vicent Beguer i Esteve, emplaçament de la falla del mateix nom Cronista Vicent Beguer i Esteve de Torrent en 2025. A l'esquerra es dreça el monument major i davant de tu, orientat cap a aquest, el monument infantil, amb dos de secció especial. Aquesta és l'audioguia del monument infantil, de lema Inclusivament, dissenyat per Paco Camayonga, construït per Grego Acevedo, guionitzat per Juan Carlos Jordán, intervingut pel xocolater José Alba i l'artista tèxtil Tatiana Roig. Inclusivament tracta de la comunicació, tan antiga com variada, pues només els éssers humans, des del seu origen, han emprat un fum de mitjans per a comunicar-se, sinó també els animals, com a forma de vida i com a manera de relacionar-se amb la resta d'éssers de la seva espècie. Aquesta falla infantil aborda de manera graciosa i amb un alt contingut didàctic variades i múltiples formes de comunicació, escrita, oral, visual, i et guiem per a fer-ho a través dels sentits, la vista que queda complementada o substituïda per l'oïda, mitjançant aquesta crítica descripció acompanyada de sorolls, el gust, el tacte i l'olfacte. Tu saps el que sents i tot el que sents o entens? Totes les persones tenen drets, tant a tindre veu com a ser sentides. Inclusivament, eixe és el lema, una divertida forma de no donar l'esquena. Al centre, un home major de barba i celles poblades, abillat amb uns cascs amb micròfon i una camisa escocesa, pilota un robot groc equipat amb una motxilla propulsora que fa 1,5 metres d'alçària. Les 4 pantalles que té el robot simulen un centre de control de comunicacions i de la xassis surten diversos senyals de trànsit. Mireu l'home major com es meneja, amb el seu robot, que de tots és l'enveja. Al seu voltant, xiquets i xiquetes estan gaudint d'aquest iaio gamer tan divertit. I és que no existissin les barreres quan la gent es tracta amb respecte. Dalt, a l'esquerra, sobre la mà dreta del robot, una jove cartera, de pèl multicolor, reparteix correspondència amb un carretó. Per això, podem veure al voltant de la nostra cartera entregant aquest missatge escrit amb molta elegància i simplesa. Al costat dret, sobre una senyal de stop, un àrbitre amb un coet a l'esquena abaixa una bandera de quadres. Un missatge que vola pel cel, tractant d'arribar a la meta on el nostre àrbitre espera impacient. I és que la seva bandera de quadres indica que ja està propera la nostra meta bonica. Dalt, a la dreta, prop d'un semàfor, un policia amb una sirena al cap condueix una moto. I si ens fa falta algú que vigilie, tenim fins i tot un policia ajudant que circule, recordant-nos, com sempre, i sense parar, la importància que té respectar els senyals. Baix, sobre el muscle esquerre del robot, un xic vestit d'explorador parla per un ordinador portàtil, amb uns cascs morats tan grans com ell representa les noves comunicacions online. Sobretot quan estem a internet, on no podem oblidar que a cada costat hi ha xiquetes i xiquets. Completant el frontal de la falla, 2 xiquets juguen al joc del telèfon. Un d'ells, de pell obscura, amb un gorro verd, amb pompons morats, està sobre una senyal de perill. L'altre, de pell clara, amb un gorrocòpter, s'aboca pel tronc del robot. Els mateixos que abans parlaven amb una corda i 2 gotets, ara s'escriuen per Instagram i Twitter. I què? Què podem fer més que acceptar la novetat? Si l'important és que ens puguen comunicar, encara que fins i tot els majors estem aprenent a entendre aquest món. On podem saber què està fent tothom? A la part de darrere, sobre la motxilla del robot, un pastor abastit amb un bastó fa xiulets a 3 ovelles que fan cara de pocs amics. Però no penseu que sols hem d'entendre la gent, doncs els animalets també tenen sentiments. I per això tenim el nostre pastoret, qui, en comptes de boca, sembla que tinga un xiulet. A la dreta, sobre la base, una jove amb una gorra blava parla en llengua de signes. I si algú no pot escoltar, així no hi ha problemes, doncs les paraules no sols s'escolten. També existeix la llengua de signes, que fa que ens entenguem amb les persones amb discapacitats auditives. A l'esquerra, sobre mitja esfera, davall d'un arbre, assegut sobre la roca, un robot s'emporta la mà dreta al cap i fixa la mirada en una flor del terra intentant comunicar-se amb ella. És el ninot que ha competit per l'indult del foc. Ara, una rèplica del robot, de tons rosats en lloc de grisos, li fa companyia. Con la flor és comestible.
A més, el diàleg entre la tecnologia i natura es recupera al robot central a través del tacte i l'olfacte. Per arribar al braç esquerre del robot, estén amb dues mans. Amb moviments circulars, sents la textura? Per últim, perceps l'olor? Així que ja sabeu, ser inclusiu és tan fàcil com així veieu o sentiu. Sols hem de posar tots un poquet de la nostra part per fer del món de la resta un lloc ple de felicitat. Aquesta és la fi de l'audioguia, guionitzada per Vanessa Gumier i locutada per Marta Company.